Benvinguts al Des d'aquí, a la tertúlia d'Olot Televisió, avui també a Ràdio Olot. Analitzem l'actualitat avui amb taula de regidors de l'Ajuntament d'Olot. Primerament amb el primer tinent d'alcaldia, Estanis Vayreda, molt benvingut. Hola, què tal? També el regidor del PSC, Jaume Mir, molt benvingut. Hola. I també amb Josep Quintana, el cap de l'oposició, el representant d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament d'Olot. Moltes gràcies per ser tots tres aquí. Avui analitzem l'actualitat que passa per Barcelona en les últimes hores, però també Olot, ho veurem i ho repassem amb aquestes portades. D'entrada, La Vanguardia ens explica que França i Espanya segellaran una aliança com a socis privilegiats. Recordem que avui ha començat el que és la cimera dita hispano-francesa a Barcelona, en què s'abordaran molts temes, molt possibles temes, i per això els diaris, cadascun en destaca alguns. Per exemple, La Vanguardia diu que els dos països elevaran la coordinació fins al punt d'intercanviar ministres, com fa París i Berlín. Ho veurem si això es fa efectiu. La fotografia en aquest cas és per la tràgica mort d'un ministre i altres persones d'Ucraïna. En el context de la guerra, això era un vol que es va estavellar. S'està investigant quines són les causes, si van ser provocades o va ser un accident. Hi ha unes declaracions del president Zelensky assegurant que en la guerra no hi ha casualitats ni accidents. Veurem també com acaba, doncs, les causes acaben esclarint d'aquest fet doncs, tràgic. El País ha optat aquesta ocasió per aprofitar aquest inici de la cimera hispano-francesa per recollir una entrevista que doncs, ha fet el periodista i escriptor Javier Cercas a Emmanuel Macron, amb unes declaracions recollides, la més destacada, la portada del País: la resposta a la guerra és una Europa poderosa de veritat, diu el president francès. I un altre dels destacats referits a aquesta cimera celebrada a la capital catalana: a Barcelona construirem junts quelcom important per Europa, diu en portada el president Macron al País. El periòdico, de la seva banda, s'ha fixat en que actualment hi ha hospitals Covid de Catalunya construïts durant la pandèmia que en aquests moments es troben buits per falta de personal. Exemplifica a través d'una fotografia, també podem veure imatges del que és el pavelló satèl·lit del Moisès Broggi, un exemple d'alguns, de diversos, que explica el periòdico, no tenen infermeres mentre les urgències estan plenes. L'Ara explica que hi ha un front comú energètic de Sánchez i Macron, el que se significarà, segons el diari, en aquesta cimera que parlàvem. Topall al preu del gas. El president del govern espanyol suma aliats a la seva proposta de reforma del sistema elèctric. El destacat, un dels que volem nosaltres des d'aquí també destacar, és doncs, la qüestió, la vida de Maria Branyes, que després de la mort d'una monja francesa de 118 anys, ella amb 115, és una resident, recordem, de la residència del Tura d'Olot, doncs s'ha convertit en la persona més vella del món. L'Ara la bateja com la superàvia catalana. El Punt Avui, en la seva edició Girona, ens fa un balanç del que han estat els darrers accidents interurbans i diu que hi ha hagut més xocs però menys morts. Cauen un 10% els morts a les carreteres respecte a abans de la pandèmia, explica el Punt Avui en la seva edició Girona. I la fotografia, en aquest cas, sí, en portada, sent olotina com és, resident a Olot, la Maria Branyes. El títol d'aquesta fotografia del Punt és la més gran del món. Al diari Girona, finalment, veiem una entrevista al metge, investigador i escriptor gironí Salvador Massip, que ens explica, parlant de la longevitat de Maria Branyes, doncs, una entrevista relacionada, perquè aquest investigador diu que la ciència ja no veu impossible la immortalitat. Aquest metge especialista en aquest camp de la medicina, que el 2021, ara fa dos anys, feia un titular en sentit totalment contrari al diari Ara. Vol dir que el que percep, el que veu, és que bé, aquesta longevitat doncs, cada cop és més possible, segons les seves declaracions.
Molt bé, i llavors això, aquesta, com podríem dir, rècord de longevitat mundial que ara ostenta des de fa doncs, un dia i escaig l'Olotina Maria Brañas, que la fa la persona més gran del món, si més no a tall de comentari, no sé si també poden influir factors com el que és la dieta, el clima, la qualitat de vida que es pot exhibir aquí d'una persona que ens ho van explicar durant ahir en tots els noticiaris, explicaven que va néixer doncs, als Estats Units, que va viatjar fins a Europa quan devia tenir uns 7 anys, en plena Primera Guerra Mundial, perquè va néixer el 1907 i va córrer i va estar vivint durant diverses poblacions gironines. Fins ara la més gran era francesa, dieta mediterrània també, ara la més gran del món és olotina. Bé, segur que hi té que veure, no? El clima, la dieta i sobretot jo penso l'assistència sanitària, no? Que tenim en el món occidental, afortunadament, una assistència sanitària molt bona. Amb aquesta notícia vaig veure, paral·lelament a això, esclar, és un cas aïllat, però vist en global, resulta que en les últimes 100 persones més grans del món més de la meitat han set o dels Estats Units o de Japó. O sigui, de dieta mediterrània, poques sí que tenim alguns francesos o alguns espanyols, no? Però bueno, i aquesta senyora, pel que has dit, també és una mica nord-americana, no? Perquè va néixer allà, no? Però jo crec que la sanitat hi té molt a veure i sobretot doncs, aquesta notícia, no?, que ha aparegut, no?, que ja no veuen impossible la immortalitat. Déu vulgui que no la trobin gaire aviat, perquè quina mandra viure tants anys, no? Però bueno, que la tecnologia i els mitjans sanitaris han evolucionat molt i sobretot en països punters en el món, jo crec que això és el que marca, no? Sembla que Maria Brañas està ben cuidada a la residència d'Altura i a la tarda el centre doncs, feia un comunicat en què expressava el sentiment de la Maria que havia quedat gratament sorpresa d'aquesta repercussió mundial, no? En el seu cas. Sí, ho deia en Jaume, no? Independentment d'aquest cas que em fa especial il·lusió, no? La gent d'Olot que sortim als mitjans per un aspecte tan positiu, sí que en els darrers anys realment l'esperança de vida ha incrementat molt i quan veus doncs, la gent que es va morir moltes vegades, no? Si mires les edats hi ha molta gent que es mor a 90 anys, a 95, 94, per tant, cada vegada, per sort, doncs, tots podem viure més temps i amb més bones condicions, no? Abans la gent es jubilava, o encara ara no, 60, 65, i ara una persona que es jubila a aquesta edat, fa poder 30 anys, ja la veia, és una persona molt gran, i ara una persona molt jove, no? O molta gent de 80 anys porta una vida, doncs, molt activa, no? I, per tant, en aquest sentit, jo hi llegia les declaracions que feia, el tuit que feia, doncs, em sembla, el gendre de la Maria, no? Que em sembla que és el que li porta a les xarxes socials, i deia doncs, que li preguntaven, esclar, tothom vol saber el secret, no? De dir, com és que has viscut tants anys, no? I ella parlava de tranquil·litat, d'agafar-se la vida en positiu, d'estar lluny de les persones tòxiques, no? Feia aquesta... I bé, és veritat que cada vegada que hi ha més relació, no?, entre tots els problemes mentals, psicològics o d'estrès que molta gent doncs, acaba tenint, això t'afecta molt també al cos i a la part física, no? I segurament doncs, tenir una vida més pausada, més tranquil·la, hi ajuda i seria una bona lliçó que hauríem d'aprendre segurament tots, no? De viure més amb més tranquil·litat i segur que això t'allarga els anys de vida. Comentava en Jaume Mir que eren nord-americans i japonesos anteriorment els que havien ostentat aquest rècord de longevitat. Al Japó hi ha una regió que és Ottawa, en què doncs, basen la seva longevitat. Tots els veïns arriben al centenar d'anys, o la gran majoria, i ho basen en una dieta de cítrics que tenen ells, que són antioxidants, no atipar-se fins al 100%, es queden al 80%, és el que expliquen, exercici físic i una bona comunitat d'amistats, en contra de la solitud, això, no? Amistats no tòxiques. Exacte. Sí, home, primer de tot felicitar-la. Josep Quintana. Felicitar-la. No sé que tenia xarxes socials. Exacte. Sí, de vegades és igual, però està molt bé. No,
si cas dues coses. Una que ha fet abans de referència en Jaume, que l'universalització del sistema sanitari va fer que passéssim d'una mitjana d'esperança de vida de 40 molts anys, a més de 80. Això és el primer gran canvi que va passar a Occident. I el segon és que l'esperança de vida, perquè a vegades aquests els 100 primers, a vegades depèn de coses genètiques i de factors que no controlem, però tant aquí com a Itàlia i el Japó són els tres llocs del món que hi ha l'esperança de vida més alta. Per tant, bueno, alguna cosa té que veure la dieta. Jo estic molt d'acord que també les dones, òbviament, com diu l'estadística, viuen més que els homes. Segurament que hi ha una part genètica, però també, com deia l'Estanis, no? La part de socialització, de comunicar-se, d'aquestes coses que suposo que iran descobrint, no? Que té a veure també amb que afecten el nostre cos, de com gestionem les coses, i segurament hi tenen a veure. Jo dic que aquest és el tema de l'habitació de la sanitat, perquè tots ho fem, però que valorem molt el sistema sanitari públic i que esmenem tots els esforços per millorar-lo, perquè penso que és el pilar de la societat de benestar que tenim. I en el món que vivim això comença a estar entredit. Només dic que sí, que perquè això aquests dies ha sortit estadístiques d'aquestes que surten, que als Estats Units l'edat, diguéssim, mitjana ha començat a baixar, perquè molta gent, o sigui, no, diguéssim, no per la capa mitja alta, però la gent més pobra, que allà és privat i hi ha menys accés i degut a la crisi, l'esperança de vida ha baixat uns anys als Estats Units, degut a això, bàsicament, al sistema sanitari i també a l'alimentació. Vull dir, per tant, jo penso que valorem el que tenim aquí, l'alimentació, el clima, que som gent més mediterrània, segurament hi té que veure, però també posaria importància això al sistema de sanitat que tenim, que hem de millorar, aquests dies n'hem parlat molt, jo, i tant que sí, però jo penso que també ho hem de valorar, més que positivament, com una cosa bàsica de futur. Molt bé, seguim des d'aquí, d'Olot Televisió i Ràdio Olot, parlant amb Josep Quintana, amb Estanis Vayreda i amb Jaume Mir, i el gran titular del dia, que repeteixen tots els diaris, és aquesta cimera hispano-francesa que ha començat aquest matí a Barcelona. Estava fixat a quarts d'11 que arribés el president Macron, el president francès. Una cimera que, més enllà de la fotografia, de veure si és un embat contra, diguéssim, l'estatus quo català o el procés que el govern espanyol li agradaria tenir completament controlat i que no fos un problema per l'agenda política espanyola. Més enllà d'això, són molts temes, ho hem vist amb els diaris, els que sembla que es posaran sobre la taula. Hi ha una qüestió d'obertura de fronteres, hi ha una qüestió de connexió ferroviària. Deia La Vanguardia ahir que aquesta excel·lent relació que s'exhibeix entre França i Espanya a través dels seus presidents quan es troben en les grans cimeres europees encalla al Pirineu, perquè París encara frena el projecte del corredor mediterrani i preserva la seva autosuficiència energètica. Ho hem vist amb alguns intents que s'han fet per part de l'Estat per fer algun canal energètic que pogués abastir Europa a través de França. Què creieu que en sortirà de tot això? Creieu que hi hauran passos en algun sentit que es vulguin focalitzar des de la banda sud dels Pirineus amb aquesta cimera? Recordem també que la Generalitat té la pretensió que finalment es permeti l'ús del català a les institucions europees. Sí, bueno, si començo jo, a mi em sembla que primer de tot, perquè estem un any electoral, que eren eleccions municipals, autonòmiques a Espanya i les generals, jo una part ho enfocaria com un acte de començament de campanya de Pedro Sánchez, que l'ha volgut venir a fer a Barcelona. Em sembla que van començar l'any amb la pujada de les pensions, em sembla que el govern de l'Estat, jo penso, com un acte molt de campanya, però aquest rebombori, independentment de que els dos estats es reuneixin, i ha decidit venir-la a fer a Barcelona, jo ho veig molt en aquesta clau més interna de l'Estat espanyol, i jo penso que llavors, ja que hi ha la presència del cap de l'Estat francès, jo penso que sí, en aquests temes que tu has esmentat, dels espais fronterers que estan tallats, el Pertús i molts llocs que només es pot entrar per la Jonquera, el tema del català, el tema, òbviament, del corredor mediterrani, tot i que em sembla que és l'Estat espanyol qui posa més pals
a les rodes del tren, en aquest cas, que no a l'estat francès, que segurament tampoc ho veu bé, eh? Els trens, diguéssim, de rodalies, d'una manera entre Catalunya i França, s'han reduït en el temps, que van a Cervera, van a menys, no van a més, per tant, a l'estat francès tampoc té un interès especial, de que sigui un pol econòmic important, i jo ho veig amb aquesta clau de fer això. Sobre el tema de si el problema català o no, veiem tot el merder que han tingut els últims mesos amb el Tribunal Constitucional, amb les lleis de revocació de sedició, vull dir que la no solució del conflicte polític català genera inestabilitat a l'estat espanyol, vulguin o no, vull dir, llavors jo penso que això es veu el dia a dia llegint els diaris. Les declaracions són declaracions, tot fem les nostres. Jo entenc que el conflicte segueix obert, amb més intensitat, menys intensitat, això són etapes que passen. Jo entenc que aquí ningú ha renunciat a res, i la no solució, en el fons, com dic, genera inestabilitat a tot l'estat espanyol. Per tant, al no afrontar-lo, jo penso que, o fer veure que no existeix per això, jo entenc que és una clau purament electoral, jo penso que no solucionar res i és amagar el cap sota l'ala. Gràcies, Josep Quintana. Tanis Rivera. No, segur que al final aquestes cimeres algun profit en surten, i que dos països que són veïns doncs acabin establint contactes i projectes en comú, doncs, i històricament sempre han estat dos estats que han tingut bona relació, sobretot pel veïnatge, no? És veritat que s'ha potser complicat una mica la cimera amb les declaracions que va fer el president Sánchez, dient que aquesta cimera volia constatar la fi del procés, no? I això és el que ha generat unes protestes avui que de fet a mi m'hauria agradat anar i que no he pogut anar perquè hi ha anat l'alcalde, que sí que l'alcalde d'Olot doncs hi ha anat perquè es va sentir cridat a anar a aquest acte, perquè sembla doncs com si el procés a Catalunya estigués acabat, i em sembla que nosaltres que encara hi ha molts temes a resoldre, encara estem vivint dia a dia per temes de persecució judicial, el tema del finançament, veiem la Generalitat amb problemes gravíssims, amb vagues, no?, de metges, de mestres, molt lligades a la manca de finançament, el tema del català a Europa, tant de bo, però em sorprendria que França, un país molt centralista en aquest sentit, i que defensa tant doncs la seva llengua, també ara defensés que el català es pot parlar a Europa, tant de bo, ens hi ajudi el president Macron. Bé, la veritat és que des d'un punt de vista d'estats segurament que té sentit i que en sortirà en projecte. Des d'un punt de vista de Catalunya em sembla que certificar amb aquesta cimera que a Catalunya la situació s'ha normalitzat, almenys des del nostre punt de vista això no és així, i crec que no havia de celebrar-se amb aquesta normalitat, i per tant em sembla molt bé que la gent mostri la seva discussió en la celebració d'aquesta, sobretot en aquestes declaracions del president Sánchez, de certificar, com va dir, la mort del procés. Jaume Mir. Sí, segurament no van ser unes declaracions molt afortunades, no? Però de tota manera n'hem parlat diverses vegades, no?, en aquesta tertúlia. Jo crec que el procés tal qual l'enteníem i tal qual va començar es va acabar l'endemà de la proclamació i retirada de la independència de Catalunya. No s'ha acabat, evidentment, el conflicte, ni s'ha acabat les peticions, perquè mentre a Catalunya hi hagi una part important del país que cregui que la independència és un dret, per tant, això continuarà així. I el dia que això sigui absolutament majoritari, potser ho serem, i si no, pues, haurem d'anar convivint, no?, amb l'estat espanyol, mentre no trobem uns arguments o unes maneres de produir una sortida d'aquest estat de manera pacífica i dialogada, no? I per tant, bueno, això hi és i continuarà sent, jo entenc, i era ja fa 20 anys i 30 anys enrere, i 40 i 50, no? Vull dir que és un sentiment que tenim els catalans, i que alguns catalans, i que no desapareix perquè un president o un altre diguin que hi és o que no hi és, no? En quant al tema del català, jo crec que, bueno, és una demanda important, doncs, externalitzar, doncs, l'ús de la llengua en altres institucions que ens donin visibilitat, però jo trobo més important encara que això és blindar el català aquí a casa nostra, no? Que és el que realment ens interessa. No hem de perdre vista que el català és una llengua
que només es parla en llocs reduïts i, per tant, el que hem de fer els catalans és, doncs, aquí dintre del nostre territori, enfortir-la i fomentar, doncs, el seu ús, que malauradament, doncs, cada vegada costa més, no? Tenim les escoles que, afortunadament, tots els nostres nens i nenes, tots els nois i noies surten de l'escola sabent bé el català i tal, però l'ús social, doncs, sembla que costa més, no? És evident que entre França i Espanya hi ha d'haver cimeres, hi ha d'haver acords, hi ha d'haver col·laboracions amb dos països fronterers i, per tant, aquesta proximitat, doncs, ha de portar, jo crec, que cimeres d'aquest tipus, no? Doncs que ajudin i que promoguin, doncs, iniciatives que siguin favorables tant per França com per Espanya. Jo crec que aquí, en aquesta cimera, hi ha alguns punts. Tampoc som molt optimista en que això es concreti ara de manera immediata en propostes, doncs, que ens representin grans canvis, sobretot en el tema de la comunicació, que crec que és un tema importantíssim, tant pel que fa a Rodalies, com deia en Quinto, com l'alta velocitat, que hi ha aquestes dificultats, no, de poder anar de París a Barcelona, de París a Madrid, doncs amb una línia que sigui ràpida i fiable, no? Per mi aquest és un tema cabdal. I l'altre que jo crec que és important que si es pot desenvolupar és el tema del transport de l'hidrogen verd, no? Que jo sí que seria una oportunitat interessant, no? Tant per Catalunya com per l'Estat espanyol, doncs poder fer aquesta connexió amb Marsella i altres temes que segur que s'hi van comentant. Però jo crec que això és un primer pas de treball, no? entre els dos països, que segurament portaran fruits més a llarg termini, però que, bueno, tot és començar. Mm-hmm. Sí, bueno, també esmentar-ho, si cas, que no esmentar el tema de la mobilització. Jo penso que és una bona notícia que en casa de la part, diguéssim, independentistes ens mobilitzem. Jo penso que és una de les potes bàsiques del nostre moviment i jo penso que està bé que tornem a recuperar aquesta energia, que quasi que estic d'acord que és una mica o molt una provocació també el fet de venir aquí a fer aquesta cimera, com dèiem, aquesta clau, diguéssim, jo penso que molt electoral i aquestes declaracions, jo penso que ens hem d'alegrar de la mobilització i que jo penso que això hauria de ser com un punt, aquesta reacció a aquesta trobada, que sigui un punt de que recuperem la mobilització, perquè també és una pota indispensable, si volem avançar i que forma part, òbviament, la base de la principal força que tenim al moviment independentista. I el paper del president Pere Aragonès ve, finalment, el trobeu, rebre els membres o els representants de la cimera però no participar a les reunions? Sí, que jo sàpiga, quan ha visitat qualsevol cap d'estat, perquè el president Macron és el cap d'estat de França, per el president del cap d'estat, té les dues coses, doncs els presidents de Catalunya sempre els han rebut, fins i tot últimament el cap d'estat del país veí, diguéssim, el rei, tant el president Puigdemont com el president Torra, quan han vingut també els han rebut, em sembla que un cap d'estat d'un país, a més de la Unió Europea, aquesta visió europea, que és el nostre veí, encara que òbviament moltes vegades no remi a favor nostre, em sembla que el màxim representant de Catalunya i ha de ser present, encara que sigui simbòlicament. Tampoc, òbviament, no és una situació, diguéssim, més agradable per tothom, la situació actual, però jo penso que, en aquest cas, el president de Catalunya havia de rebre això, com dèiem, el cap d'estat com a màxima autoritat de Catalunya, i em sembla que és el que tocava. Molt bé, doncs si no hi ha més comentaris sobre aquesta qüestió, passem a l'àmbit local. Darrerament, doncs, l'equip de govern d'Olot, doncs, ha fet una mica de balanç intermig del que ha estat fins ara, doncs, la resposta pel que fa als fons Next Generation d'Europa, precisament, sol·licitats. Per fer un ràpid resum, que poden sortir molts temes perquè hi ha alguns projectes que ja s'han concedit i ja s'han executat, altres que estan concedits però encara no executats, altres que han estat denegats. Per fer un resum ràpid, fins ara, doncs, han arribat a Olot, que recordem que concentra el 60% de la població garrotxina, doncs més de la meitat dels 3 milions d'euros que han vingut procedents del fons Next Generation. S'ha pogut millorar els accessos al Montsacopa,
També s'ha pogut reformar l'edifici que concentra i està en el centre del Parc Nou. Després, per la propera convocatòria, l'Ajuntament esperaria doncs, fons que permetessin doncs, seguir a terme les obres de la residència de l'antic Hospital Sant Jaume. Aquesta resposta hauria d'arribar al primer trimestre de l'any. S'ha també obtingut, de moment, concedides ajudes per doncs, millorar, arreglar els lavabos adaptats, en aquest cas per l'estadi municipal d'Olot, canviar l'ascensor de l'hospici. S'han denegat les ajudes per dinamitzar el comerç local. I també ara, ja ens ho explicava el regidor Agustí Arbós l'altre dia, també es compta amb les subvencions amb una partida per poder doncs, fer el tram del bicicarril de les Tries, que en un parell de setmanes haurien d'estar executades. Primer li demanem al primer tinent d'alcaldia si estan satisfets de moment amb la resposta que doncs, les autoritats competents d'aquests fons estan donant a les sol·licituds de l'equip de govern. Bé, nosaltres com a ajuntament, suposo com tots els ajuntaments, ens presentem a totes les convocatòries que han sortit. La veritat és que durant aquests darrers anys hem fet molta feina d'elaborar molts projectes que ara ens permeten presentar-nos, perquè moltes vegades doncs, són convocatòries que surten doncs, en poc temps i la veritat és que hem pogut treballar molt anteriorment i, per tant, a totes les convocatòries hem presentat projectes, hem presentat uns 17 aproximadament, i d'aquests doncs, ja ens n'han resolt 5 en positiu i 3 que ens han resolt en negatiu. Dos eren relativament petits, no? Era un tema de circulació i llavors hi havia un altre que era de climatització de la plaça Mercat, no? que també doncs, no ens va entrar. I el que sí que ens ha sabut més greu és el de dinamització comercial, que vam tenir la puntuació per rebre els diners, però es van acabar els fons i hem presentat una al·legació al Ministeri per veure si poden posar més diners perquè ens aniria molt bé, no? I en continuem presentant, eh? De fet, estem preparant una ara per temes de patrimoni, temes lligats amb energia, amb mobilitat, amb habitatge, també hem rebut recursos per temes d'habitatge, no? I per tant, a tot ens presentem, ens sembla que és una bona oportunitat per ajudar a l'economia del territori, no? Després d'aquesta crisi post-Covid, i tant de bo doncs, en vagin sortint més, i ja dic, ens presentem, tenim tots els tècnics preparats, tenim una persona específica treballant només pendent dels projectes i preparant convocatòries, i tant de bo doncs, tinguem la sort que ens en vinguin molts més, perquè són recursos que, evidentment, la ciutat aprofitarà. També havien demanat, o havien anunciat que demanarien per una instal·lació de plaques solars en un dels sostres dels pavellons del Pla de Llacs. De està pendent de resolució, i n'hi ha un parell d'actuacions que les farem igualment i les tirarem endavant. La de climatització, de fet, l'hem aprovat avui un conveni de la residència de Montsacopa, pendent de la subvenció, però en tot cas hi ha recursos del consorci per fer-ho. Ens sembla que no podem passar un altre estiu amb la gent gran amb la calor que van patir, per tant aquestes tira endavant. I altres actuacions de plaques solars també amb recursos municipals, les tirem endavant i tant de bo ens vinguin aquestes ajudes que llavors doncs, mira, ens compensaria aquesta inversió que hem posat l'Ajuntament per llavors fer altres actuacions. I què els hi sembla amb els regidors de l'oposició, Josep Quintana, amb en Jaume Mir, doncs, tant les propostes sol·licitades per l'equip de govern en base a les línies, perquè també hi ha uns criteris per ser concedides aquestes ajudes i la resposta també de les administracions competents. Sí, a veure, la veritat és que aquests tipus de programes i d'ajuts són importants exprimir-nos al màxim, eh? Perquè són ajuts que no acostumen a arribar de manera periòdica en els ajuntaments. No? Hi va haver el Pla de Barris en el seu moment, hi va haver el Pla Zapatero, i ara tenim el Next Generation, que crec que l'hem d'exprimir tant com puguem, no? Em consta que l'Ajuntament hi dedica tots els esforços, després en els projectes doncs, n'hi ha alguns que ens agraden més que altres, però això és el de menys, no? L'important és que arribin aquests recursos a la ciutat i que això els puguem destinar. Sobretot a transformar una part de la ciutat, eh? Són molts diners i crec que s'han de pensar en projectes que realment et permetin arreglar alguna problemàtica important de la ciutat.
aquests que hi ha aquí, bueno, alguns són tant aquí com podien haver estat en el pressupost municipal, perquè són projectes de petit calat, que ja està bé que es facin, no? Però n'hi havia un de gran que aquest sí que sap greu, no? El tema de la dinamització del comerç era un projecte molt important que podia, d'alguna manera, si transformar una part del comerç de la ciutat i de la zona on aquest comerç està ubicat. Desitgem, doncs, que aquest recurs prosperi, que ho puguem tirar endavant. En què es basava aquest projecte? És a dir, on anaven encarades aquestes ajudes? Hi havia aspectes de dinamització de zones turístiques, des d'un punt de vista comercial, i nosaltres vam presentar tot un projecte de millora primer urbanística del carrer Hospici, a la plaça de l'Àngel. Vam incorporar també per recuperar el finançament de les actuacions de la plaça Major. I llavors hi havia tot un projecte de digitalització del comerç, també molt important. Hi havia un projecte també de millora dels punts de recollida d'escombraries també del centre de la ciutat. I per tant era un projecte de dinamització, de medi ambient, d'accessibilitat. Havies de combinar una mica els aspectes que són els prioritaris del Next Generation. Per quin import? Recordo que era gairebé 1.200.000 euros, em sembla, el que es demanava, sí. Molt bé, doncs, perdó. En tot cas, era un... Després d'aquests diners, ho deia l'Estanis, es mira com s'utilitza, però és que 1.200.000 euros és un import que et permet fer moltes coses, no? I l'altre que ens agradaria, que també ha comentat que l'Estanis hi estan treballant, que aparegués aquí en força, és el tema de l'habitatge, no? Que és un tema que sobretot en el barri vell i en altres zones de la ciutat, doncs, en els plens contínuament estem parlant, perquè és un veritable problema per la ciutat, i jo crec que un ajut important a poder fer reformes importants amb habitatges vells o amb habitatges en mal estat, poder-los recuperar i poder fer una inversió important en aquí, jo crec que seria important tenir-ho. Josep Quintana. Sí, bueno, primer dir que és una oportunitat, que durant 2 o 3 anys arribaran aquests fons europeus, primer per això, per dinamitzar l'economia, ajudar l'economia, segon, perquè té aquesta pota de la transició energètica principalment, tot i que té diferents eixos, però sempre estan basats en el tema de la transició energètica, i també perquè moltes vegades a diferents ajuts que també venen de la Diputació, la Generalitat, de l'Estat o d'Europa, no sempre és el mateix, però poden arribar fins al 80-100% dels imports, que això vol dir que amb una, diguéssim, la inversió que pot fer qualsevol ajuntament es multiplica per molt, Per tant, és una oportunitat, l'Ajuntament ha presentat bastants projectes, per tant, jo penso que s'està fent feina. És veritat que aquest primer que va arribar, important, de més de 3 milions, a través de, que es va presentar a través, diguéssim, de Turisme Garrotxa, aquesta idea de treballar a nivell comarcal, jo penso que ens hem de felicitar per la iniciativa i també per la tasca tècnica que s'ha fet per aconseguir, perquè són molts diners, i una part important van per la ciutat, i per tant ens hem d'alegrar de les coses que van arribant, i nosaltres, òbviament, ens sembla que aquesta és la manera de fer. Estem molt d'acord, i això el ple també ho hem expressat, que el tema de la residència Montse Copa, de que s'aclimatitzi perquè a l'estiu els avis no passin calor, i més aquestes calors que hem tingut l'últim estiu, ens sembla que és una prioritat, i per tant que es faci sí o sí, independentment de que arribin els fons, a nosaltres ens sembla que és una molt bona iniciativa. I bé, jo penso que això és aprofitar-ho, fer més feina, ser més ambiciosos, fer projectes més transformadors, i segur, també ara per temes laborals, que també hi ha apartats de cultura, i per tant algun projecte hem fet, i també ens ha passat alguna cosa, com deia l'Estanis, d'aquest 3.1%, s'acaben els diners, també el que t'acaben dient és que dient que obriran altres convocatòries, que diguéssim, moltes de les convocatòries el 2019 tornaran a sortir com una segona convocatòria, per tant, si tot el projecte el pots tornar a presentar, i en principi, si tens una puntuació alta, com que hi han passat altres municipis, doncs que més que fer al·legació, ens han dit que potser ho tornessin a presentar, que si havia sortit puntuat podria ser. També cal dir que es presenten molts ajuntaments, és una oportunitat, i per tant els processos a vegades se l'adeixen més, tot i que intenten que siguin subvencions que es resolen en 6 mesos, bueno, hi ha una molta feina, hi ha una part de l'estat espanyol que, diguéssim, sembla a vegades que posin pocs recursos humans per intentar agilitzar les subvencions, però bueno, això ho sabem. Penso que és aprofitar-ho, ser ambiciosos i mirar de transformar, doncs, com deia la ciutat, tinguent això, que clar, que aquesta transformació energètica, per molts motius, i
Últimament els visualitzem més com a ciutadans, eh? Això com deia el tema de la... Abans parlàvem, de la sequera, el tema de la calor, el tema de les factures de l'energia que paga tothom, doncs sí o sí toca fer-ho i per començar a transformar, doncs em sembla que és una bona oportunitat. Arribem als últims minuts del Des d'aquí. Sí que volíem també posar sobre la taula una notícia que també doncs, va anunciar-se les últimes hores. Ahir van ser dies de rècords i començàvem parlant de com Maria Branyes s'havia convertit en la dona més gran del món, la persona més gran del món, de fet, amb els seus 115 anys. Ahir es va anunciar un servei de bus elèctric, que és el primer de l'Estat, segons va declarar tant el conseller de Territori com el propi alcalde de la Vall d'en Bas, doncs per aquest municipi un servei de bus, concretament amb el servei de bus a demanda, que fa un any que funciona, doncs un vehicle totalment elèctric per fer aquest servei. Jo us volia demanar com ho veieu des d'Olot, si creieu que és un servei que podria ser transportable també a la ciutat, si bé és cert que aquest és un servei específic que funciona quan ho demanen els veïns, no estem parlant de freqüències habituals en els viatges, però no sé si veieu més pròxim doncs, això, no? que algun bus pugui fer aquest tipus de freqüències de forma amb l'energia elèctrica a la ciutat d'Olot. Això suposo que és l'evolució natural, no? de tot el transport públic i que doncs ja és el que esperem, no? I que tota la tecnologia que es va introduint en el món dels vehicles i, per tant, és una bona notícia que també a la Garrotxa sortim, no? I que és la Vall d'en Bas i a la Garrotxa sortim en positiu, no? En aquest tema. A Olot tenim una concessió que s'acaba en els propers anys. Des de ja fa un any o un any i mig s'està treballant tècnicament amb la nova concessió, que evidentment haurà d'incorporar elements de doncs, el transport de demanda, es canviaran evidentment tots els vehicles, s'hauran de plantejar noves rutes i per tant segur que hi ha elements dels que s'estan testejant ara a nivell d'escala més petita, no? a la comarca, amb aquest transport entre Olot, Ridaura i la Vall d'en Bas, que haurem de ser capaços d'incorporar, no? I per tant segur que hi ha aspectes positius i que mica en mica, el que sí que caldria és que ens ajudessin una mica, perquè recordar que el transport públic a Olot el paga íntegrament la ciutat, i no tenim ni una subvenció, i crec que en aquest sentit tant la Generalitat com l'Estat haurien de fer alguna reflexió amb que ciutats com Olot, que ja no són de més de 50.000 habitants, que sí que reben subvenció, però que tenim transport públic, doncs home, ens ajudessin perquè són molts diners els que costa a la ciutat i cada a vegada ens està costant més, no? I la concessió sortirà per més recursos, segurament, amb més diners, que rebéssim alguna ajuda, doncs això també és el que estem treballant. Mm. Bé, no, primer felicitar a la gent de la Vall d'en Bas. Primer per trobar la Vall d'en Bas, ja sabem tots, són 7 nuclis, diguéssim, disseminats, per tant, no és fàcil, si el lot és complicat, allà és fàcil. Primer, felicitar-vos per trobar aquesta opció del transport a demanda. I segons, doncs, si són els primers a tenir un vehicle elèctric, doncs aquest és el camí. Jo penso que està bé que siguem pioners en aquestes coses. Jo penso que en el tema de futur de la ciutat, per intentar aprofitar alguna d'aquestes idees, de dir aquesta, que hem de tenir una mentalitat una mica més oberta, no? de pensar el transport públic a la ciutat, que n'haurem de parlar en el futur, de dir que potser els recorreguts, potser han d'haver-hi sistemes híbrids de transport, a demanda, no demanda, depèn de... Això s'ha d'estudiar bé, jo penso que és un dels reptes de la ciutat. És veritat que per la nostra població estem entre mig, a vegades té un cost, però jo penso que per canviar la mobilitat no només és la variant, sinó que el transport públic també té una peça important. Nosaltres creiem que hauria de ser diferència, hauria de ser públic en el sentit que no és una concessió, sinó hauria de dependre de l'Ajuntament per tenir més aquesta mobilitat de poder aquests canvis anar-los ajustant. Òbviament que vos pots col·laborar amb empreses privades, però que no tenir una concessió que et tenca i que et marca molt i que cada cosa que pots canviar i que s'han canviat doncs té uns ajustos, però independentment d'això que tenen temps de parlar-ne, em sembla que és un dels reptes de futur, perquè la mobilitat de la ciutat comença a estar... cada any som més habitants, anem guanyant habitants,
la ciutat, però també, òbviament, la gent, per la distribució, diguéssim, de les, dels polígons industrials, la gent, òbviament, necessita algun vehicle per desplaçar-se a treballar, molta gent, per tant, els nombres de matriculacions també van pujant a la ciutat, la ciutat bueno, està col·lapsada, òbviament, però en certs moments el trànsit és feixuc i un dels temes que hauria de poder ajudar hauria de ser el transport públic, i per tant, mirar aquesta visió de futur, de mirar quines opcions diferents i de pensar-ho d'una manera diferent, jo penso que és un bon exemple a seguir. Mm-hmm. I Jaume Mir? Sí, també el mateix, no? Celebrar que sigui el primer, no? De transport elèctric col·lectiu, no? Perquè això és important, jo crec que és un mitjà de transport amb bus elèctric, aquest que encaixa perfectament amb la ciutat. El que no sé com encaixa és el model, no? Aquest és un model més pensat per aglutinar, no? Un territori dispers, no? Per connectar-lo, no? I per generar aquesta mobilitat col·lectiva sostenible, no? Que jo crec que això a nivell de comarca sí que està bé. Olot segurament algunes coses podrien encaixar, però no totes, no? Ho deia l'Estanis, tenim un transport públic que ens costa molts diners, de sempre, perquè no hi ha ajudes, perquè en principi la dimensió de la ciutat no és obligatori, però jo crec que és imprescindible que hi sigui, no? Aquest transport d'Olot va estar molt pensat per portar els nois i noies a les escoles, que això ens funciona jo crec que bé, perquè en les hores d'entrades i sortides d'escoles van plens, no? Són uns autobusos que van plens, però en la resta del dia doncs costa, doncs que també per tema cultural, no? La gent potser no està gaire aquí a Olot acostumada a agafar el bus, va molt en cotxe, ara potser anem més en bicicleta, que ja estan bé també, no? Però és un model que jo crec que el tema de les escoles s'ha de preservar, però hem de buscar altres mecanismes per la resta del dia, doncs, perquè la gent que viu a les afores doncs, pugui tenir un transport que l'acosti a la ciutat, a l'hospital, al centre, etc. Però que no vegis aquests autocars de 30-40 persones que van al xòfer i dues persones a dintre. No? Per tant, aquí sí que jo crec que entraria, en aquest model podria entrar també en la ciutat d'alguna manera, no? I també pensem que a la comarca i a Olot, sobretot, tenim totes les indústries a fora de la ciutat, o pràcticament totes, no? I per tant, aquesta connexió entre la ciutat i els llocs de treball, jo crec que també es podria incorporar aquí doncs, perquè transportar d'alguna manera més eficient, que no pas que cadascú vagi amb el seu cotxe doncs, en els polígons industrials. Mm-hmm. Això segur, és una proposta que ha de ser comarcal, sí. I de fet ja s'està treballant i el propi regidor i conseller comarcal, en Jordi Güell, quan plantegen els nous canvis de mobilitat, haurà de ser, i ens haurem de plantejar la connexió amb els polígons, no? Perquè és una, el que diuen Jaume, és evident que tenim molta gent que cada dia va a treballar, no? I això doncs, genera, de moment, doncs, trànsit de mobilitat, en aquest cas personal, a través del cotxe. En aquests moments m'ha sobtat la possibilitat que el transport a demanda es pugui aplicar a Olot. No sé en quins àmbits es podria estudiar. De fet, s'està ja treballant, eh? I segurament, ho deia en Jaume, ha de ser un model híbrid, no? Perquè ara, doncs, el que deia, tenim una concessió amb autocars molt grans, perquè han de donar resposta als escolars, no? Amb la concessió que es va fer doncs, fa, no sé si 15 anys, o, perquè al final han de ser concessions llargues, perquè al final també parlem d'inversions molt importants, de vehicles molt cars i que s'han d'amortitzar, i segurament ha canviat els hàbits, ha canviat, i per tant hem de preservar que la gent i el públic escolar pugui continuar anant a les escoles, i dir, hem de ser capaços de poder arribar potser doncs, en transports més petits, amb horaris més concrets, a barris que potser ara ens és més difícil arribar, no? Hi ha vies molt bàsiques, no? L'hospital, el centre, determinats zones de la ciutat, però bé, s'ha d'estudiar bé aquests nous hàbits i sobretot ser capaços de fer un model que respongui a les necessitats de la gent, no? Perquè si no, el que deia, a vegades ens estem invertint molts diners en rutes doncs que per desgràcia no són prou utilitzades. No? I aquí hem de fer un esforç doncs, l'Ajuntament perquè realment sigui útil i respongui allò que la gent. Segurament si fas i tens un bon transport públic,
la gent l'utilitzarà més. Avui, el des d'aquí de Ràdio Olot i Olot Televisió, estem parlant amb Estanis Vayreda, amb Josep Quintana, amb Jaume Mir. Ens queden ara sí 5 minuts. Volia exportar l'últim tema que havíem posat sobre la taula, encara que sigui allò una expressió breu de cadascun dels contertulis, però ahir també doncs, ens vam fer ressò que Càritas durant l'any passat va atendre un total de 3.000 persones, que ens explica Càritas, ens ha explicat sempre aquest risc d'exclusió social crònica, aquesta pobresa crònica del qual es deriven doncs, moltes persones, però a més en aquest últim balanç ens afegeix persones que per la seva casuística li és molt complicat, tenen certes barreres, murs per accedir a la sociabilitat i a través d'aquí doncs, la inserció laboral, etc. I us volia demanar, com a regidors i representants de cadascun dels vostres partits polítics per a la ciutat, si hi ha maneres, segur que s'han estudiat moltes i el reducte que queda doncs, és difícil de gestionar, però que permet o que creieu que podrien permetre una millor reconnexió amb la societat que acull aquestes persones residents a la ciutat. Sí, segur. No. Primer, felicitar Càritas per la gran feina que fa, no? Perquè sense Càritas doncs, ja veiem els números, no? Hi hauria molta gent que ho passaria molt pitjor. No? Hi ha hagut sempre una base de persones doncs, que estan o que és complicat que reconnectin, però malauradament ara s'hi afegeixen, que ja es preveia, no? Aquests nous perfils de persones que treballen i que no acaben d'arribar a final de mes, no? Per tot el tema de la crisi energètica, etcètera, etcètera, no? Que això és molt preocupant, però bueno, això jo crec que aquests sí que són un element transitori que quan les coses es normalitzin d'alguna manera doncs es tornaran a reconnectar. La resta és més complicat, eh? Primer hi ha d'haver voluntat de reconnexió, després jo crec que s'han de generar oportunitats, no? Des de les administracions hem d'intentar generar feina, generar programes d'ajuda, generar programes d'inserció laboral, i ajuts puntuals sí que hi han de ser, perquè aquestes persones puntualment sí que necessitaran ajuts, però han d'intentar que no es cronifiquin aquests ajuts, perquè a vegades hi ha gent que s'apalanca amb els ajuts i tota la vida està visquent d'ajuts. No? Per tant, els ajuts hi han de ser, però aquests ajuts han de també provocar que aquestes persones tinguin la voluntat ferma doncs, de reincorporar-se, de buscar feina i de sortir-se'n a la vida, que és el que volem tots. No? Gràcies, Jaume Mir. Sí, és que dèiem, primer el reconeixement a Càritas, Creu Roja, el mateix consorci, no? Que realment tenim una xarxa d'ajudes doncs, a la comarca que em sembla que és exemplar i que fa que molta gent doncs, pugui anar superant moments complicats. Tenim determinats col·lectius que realment són els que ara ens costa més d'inserir. Tenim una comarca que per sort hi ha feina i realment tenim un atur baixíssim i per tant jo diria que la problemàtica no és que no es pugui trobar feina, sinó que el problema doncs tothom et demana, ostres, em falta algú per treballar en un restaurant, en un comerç, en una indústria. Passa que hi ha determinats col·lectius que és complicat a vegades per problemes emocionals, per problemes d'hàbits, per problemes d'idioma, per el que sigui, no? I aquí sí que hem de fer aquestes palanques d'ajuda, com deia en Jaume, perquè els puguem donar un impuls i també aquí no oblidar la responsabilitat que té cadascú i personal, no? També cal un esforç personal. Jo crec que hi ha un sistema públic en general que et dona oportunitats i hem de ser capaços entre tots d'ajudar-los des d'un punt de vista sanitari, si cal, social, d'ocupació, però jo crec que oportunitats a la comarca n'hi ha i el que es tracta és que entre la persona i el sistema siguem capaços de donar-los aquest petit impuls i que puguin refer-se, perquè al final, com diu en Cristóbal Colón sempre, no? El fet de treballar dona sentit a la vida, no? I és millor una persona que pugui treballar, guanyar-se la vida per tots plegats i per la mateixa persona que no haver d'anar sent una persona sempre amb un subsidi, que al final això no alegra ni a la persona mateixa ni crec que sigui un model de societat de futur. I finalment, Josep Quintana? Sí, no molt d'acord. Totes aquestes problemàtiques de pobresa crònica o de situacions, diguéssim, complicades van també relacionades amb temes més emocionals també. També s'ha de treballar, sobretot això, per donar oportunitats. O sigui, el que penso que el que garantir
en aquest cas la comarca, perquè ho tenim com centralitzat, és que primer detectar aquestes situacions, que jo penso que està bé, hem de ser conscients de la realitat, que és la primera manera d'afrontar-la, i suport, segons posar els recursos adients, que penso que es fa bona feina, es poden fer moltes coses més, per això, perquè la gent pugui desenvolupar el seu projecte vital a complert-te, en aquest cas, a Olot i a la Garrotxa, i també en el món actual les casuístiques van canviant cada cop i no sempre les problemàtiques cada cop són diferents i ens hem d'anar adaptant, però jo penso que es fa una bona feina i el que hem de fer és això, invertir en el sentit igual que invertim en moltes vegades amb el comerç i amb altres aspectes, perquè si una millora, primer per les persones, segon per la ciutat, i mira, aquestes coses no es cronifiquin, també són coses dinàmiques que sobrepassen i a vegades la Garrotxa, Catalunya i fins i tot a l'Estat, sinó que són també dinàmiques que tenen que veure amb aquest món que sembla que sortim d'aquest món de globalització neoliberal, que també ha portat conseqüències, i jo penso, però, bueno, que com a comarca s'afronten, s'intenten afrontar, jo penso que hem d'estar contents, entenent que sempre es poden fer més coses i invertir més diners, però em sembla que aquest sentit que jo penso que Olot i la Garrotxa té de comunitat, del bé comú, potser per la mida, que també és una cosa que la tenen en molts llocs, però aquí jo penso que és una tradició, jo penso que de la ciutat i la comarca, de preocupar-nos una miqueta de que tots avancem dintre les possibilitats, jo penso que és un valor penso que hem d'estar orgullosos, i llavors les casuístiques, doncs jo penso que s'han de fer les polítiques que els tècnics, la gent que hi entén, ens dicten, i això, agrair la feina que fa tothom, i mirar de buscar igual temps públic, noves maneres de que això passi les menys vegades possible. Molt bé, doncs Josep Quintana, Estanis Vayreda, moltes gràcies per ser avui aquí al Des d'Aquí, igualment Jaume Mir, a la meva banda dreta, doncs moltes gràcies. Demà encara continuem amb el Des d'Aquí, demà serà amb Antoni Moreno, tindrem la Susana Pagès també, i finalment, a veure si ho trobo, la Blanca Roca també serà aquí per analitzar l'actualitat en la tertúlia de divendres a Olot Televisió, amb nou horari a partir de la 1 de la tarda. Adéu-siau, fins demà.